Així doncs, comencem ara pròpiament amb el lliurament dels premis. La primera persona que avui rebrà un pont del Mediterrani és una dona que ha sabut entendre com l'humor i el compromís social poden anar de la mà. Igualment, ha fet una gran tasca per mostrar el poder terapèutic de l'art a la nostra societat a través de l'arte-teràpia i la mediació artística. Ha sigut vicepresidenta de Pallassos Sense Fronteres i presidenta de l'Associació Mostra Viva del Mediterrani, així com medalla d'or de les Belles Arts 2018 i vocal del Consell Estatal de les Arts Escèniques del Ministeri de Cultura. El primer pont del Mediterrani és per a Maria Colomer i lliura el premi Lola Bañón, periodista i membre de la Junta Directiva de Mostra del Mediterrani. Primer parles i després lliures. Bueno, disculpeu, perquè són els nervis, ara de sobte se me cau. Això. Doncs moltes gràcies, no puc dir res més que moltes gràcies, molt agraïda pel reconeixement. Entenc que no només és a mi, perquè sí que és de veres que jo vaig estar en Mostra Viva, continuo sent una sòcia de peu, vaig estar des del minut número 1, el 5 de juliol del 13 a la nau, quan se va presentar l'edició que anava a fer-se en desembre. I vaig estar ahí, després vaig ocupar la presidència, perquè a vegades són coses que passen en la vida, que no les tries, però t'apareixen i estan, i assumisses la responsabilitat. Jo no estava sola en cap moment, sempre ha estat un equip, un munt de gent treballant, així mire, i evidentment estic trobant Gregori, està Gustavo per ahí, molta gent, bueno, Vicent també, evidentment, Vicent també va estar en un moment determinat, i la veritat és que sempre quan es fa una tasca en equip dona molt de goig, encara que dona molt de treball també, però sí, molt agraïda. I com ha dit Samu, la veritat és que estem en una situació, pareix que això va per cicles, no? Però en el punt en el que estem és tan terrible, tan dolorós, tan triste, tan indignant, que a vegades costa que la paraula pugui eixir. Hem de prendre un poquet de distància per a que poder parlar i poder dir i poder reclamar i fer, sobretot, donar la paraula a qui no pot parlar. Perquè moltes vegades hi ha molta gent, la gent que està ara afectada per la Dana, molta gent no pot encara parlar. La gent que està gritant possiblement no tinga res a veure, no ha sigut afectada. L'afectada està encara replegant el fang i encara alçant com pot el seu llar. I hem de donar paraula i hem de parlar per ells i per elles. Igual que també hem de parlar per totes les persones i els països. Ha dit abans el Líbano, Palestina, com està tot el Magreb, com estem i com estem les dones. No puc terminar la meva intervenció sense parlar per les dones. Ja vaig a recordar a una dona que és Penèlope. Penèlope va ser la dona d'Ulisses, Ítaca. Si Penèlope no haguera esperat a Ulisses, Ítaca possiblement no haguera sigut Ítaca i possiblement Ulisses no haguera passat a la història. I així hi ha moltes dones que estan en Palestina, en Líbano, mantenint, aguantant, suportant, també així en la Dana. Sense elles, sense nosaltres, això no funciona. Hem passat un 25 de novembre, encara avui celebraven, entre cometes, la mort d'una xiqueta de 15 anys. Les dones continuem ahí i les dones també són protagonistes. M'agradaria acabar, l'únic que tot això que està parlant no m'he preparat. Estic ahí, el que més... Sí que és de veres que he trobat una poesia d'una dona, poeta,
d'Alacant, que en el seu dia, quan jo la vaig descobrir, me va agradar molt. Es diu Paca Aguirre. Va morir, va faltar el 2019. Té una poesia dedicada al mar Mediterrani, evidentment. No vaig a llegir-la tota, només el principi i el final. Un mar és lo que necesito. Un mar del que ser cómplice, un mar al que contarle todo, un mar, creedme, necesito un mar donde llorar a mares y que nadie lo note. Moltes gràcies. Gràcies, Mostra Jo. El jurament per a les fotos.